nostra notícia. Festes tradicionals. A València celebren moltes festes. Totes són divertides. Aquest grup treballa 4 festes. Nadal, Halloween, Falles i Pasqua. A aquest grup ens agrada molt aquesta idea i hem decidit el tema de festes tradicionals. Esperem que us agradi i bones festes a tots. Anem a explicar-les. Halloween és una festa de por on totes les persones es disfressen de monstres com mòmies, esquelets, fantasmes, etc. I els xiquets i xiquetes van a cases demanant llepolies. Es celebra el 31 d'octubre. Falles és una festa que es celebra en març. A moltes persones les agrada molt aquesta festa. Només es celebra en València i en Torrent n'hi ha 38 falles. Pasqua. En Pasqua diuen que en coneix pa de sant ous. En Pasqua de 2016 menjarem mona. En el Col·legi Antoni Machado farem mona per a cada un. Se celebrarà l'últim dia de Setmana Santa. Nadal. La festa de Nadal és una festa molt interessant. Es celebra al mes de desembre i diuen que es celebra perquè un xiquet anomenat Jesús fa molt de temps es portava molt bé. Tota la família es reuneix i treuen molts regals. S'anomena festa de Nadal i és un dia especial. I aquestes són els dibuixos que hem fet. Falles, Halloween i Nadal. Vos presentem la bona notícia que hem viscut en el món del motociclisme. El pilot Jorge Lorenzo ha sigut guanyador de MotoGP. L'expectació al circuit Ricardo Tormo València va fer que Rossi perdera el campionat del món. Lorenzo ha guanyat el campionat del món, portant-se'l a Rossi. Ha sigut inesperat, perquè anava guanyant Rossi per uns quants punts. Els dies següents, amb el seu poble va celebrar que ha guanyat. Després va anar a tots els col·legis de València. Entre aquests va anar al Col·legi Antoni Machado. Dins d'aquestes va anar a totes les classes, entre aquestes la de 5è castellà. I ens va dir que va ser molt difícil intentar que no adelantaren les ombres, perquè corrien molt. Va estar tot el dia, es va donar moltes motocicletes i va ser molt divertit. I aquesta és la nostra moto. Bon dia, us presentem la nostra notícia. Un tsunami arrasa una ciutat. Va passar en Nova York a les 7:30. De tan gran que era un tsunami, va arrasar tota una ciutat. Ja no hi havia vegetació. Els col·legis estaven inundats. Com les persones no tenien cases, es van refugiar a l'Estàtua de la Llibertat. Després de mitja hora, les persones van escoltar un soroll molt fort i van veure per les finestres de la corona una ola no tan gran que derrumbava la torxa. Totes les persones es van preocupar per si es caia tota l'estàtua i després va vindre una ola molt gran i va derrumbar tota l'estàtua. Va ser tota una catàstrofe. Aquests són els nostres dibuixos. Profesor desaparegut en el col·legi. Nuestra noticia trata de un profesor desaparegut. Al nostre grup l'ha encantat molt. Un professor ha desaparegut en el col·legi, Antoni de Machado.
quan un xiquet xiquetes treballava en valencià. I resulta que se'n va fer fotocòpies. No va tornar perquè un extraterrestre, encara de pocs amics, se'n va llevar a la boca. I els xiquets es quedaren molt preocupats i cridaren a altres professors. Després, 5 xiquets i xiquetes anaren a buscar-le. Eren Marcos, Sergio, Jesús, Gemma i Lídia. Després, l'extraterrestre s'anava al planeta Mart i els xiquets se'n van entrenar per a competir en ell. Mentre les xiquetes el buscaven, no es va encontrar. Us deixem a la segona notícia. Bon dia. Bon dia. I aquests són els dibuixos que hem fet. Hola, bon dia. El Extrem guanya l'Òscar. L'equip Extrem format per Àlex, Borja, Sergi, Nerea i Alejandro han guanyat un Òscar en Hollywood per a crear la pel·lícula Corredor del laberint. El director ens ha donat $200,000. Els guanyadors són millor actriu Julia Roberts, millor actor George Clooney, millor director Borja Sanchis, millor càmera Sergi Miquel, millor soroll Àlex Godoy, millor maquillatge Nerea Galán i millor efectes especials Alejandro García. Els $200,000 ens ha donat a una ONG anomenada Terramundo. I aquest és el nostre dibuix. Es una vez en un canal. Noticia: los pescadores de la lonja de Santander han recibido una sorpresa. Un calamar gigante de casi 5 metros de longitud y 80 kilos de peso lo ha atrapado un barco pesquero. El calamar pasa ahora a manos de los científicos que lo analizarán. Como estas especies no se destinan a consumo humano, será expuesto en un museo. Esas son las fotografías.